I és que a la postre i la fi, quasi totes les tendències, segons diverses tendències, tenen el mateix destí: traure apetitos botí sense pegar-ne ni xapa i enxufar com una lapa a gendre, fill o neboda, convertir-se en una moda que a cap polític escapa. Però ara el que s'estila, tant en esquerres com dretes, són els grups i capilletes que cadascú se ventila. Lo que sens dubte perfila uns col·lectius dividits de fuleros erudits que ve a confirmar avui en dia, és que la lletreta de llibres a vegades le posen de mosqueta, que ve a confirmar avui en dia allò que se coneixia que són verdaders partits. I tens, sense anar més lluny, en el nostre territori, tens un exemple notori del trencament furibund, pues el PP en son conjunt està trossejat en dos. Famílies diuen, curiós, quan de parents res de res, que els grups són per interès dels que va salvar el cos. En un primer referent estan aquells que s'aplanen i que per lo tant agranen cap a l'antic president. En un grupet procedent de la costa a la cantina que en habilitat domina, o el que li diuen Ripoll, que al partit en tant d'embroll està fent-lo fosfatina. Pues creuen els aplanistes que encara tenen poder quan ja se veu el paper que n'ocupen en les llistes. Quan les solucions previstes apunten a l'altre extrem, on està el jefe suprem, és a dir, a la corrent que lidera el president per tindre millor barem. Els campistes, que ja és dir, pues entre campos i camps ja veurem si a la fi els rams s'arriben a beneir. I això que Rus de Visir i Cotino, el sempitern, fan força al central govern que recolza al seu nivell al president del Consell, perquè això és el més modern. Pues no se sap qui és pitjor, dels dos bandos a la grenya, perquè es reparteixen llenya sense un mínim de rubor. Trampós, embuster, traïdor, és el que sou més suau en el congrés del Palau, si ve després a la premsa qualsevol devot defensa que sempre regna la pau. Més no és no va la cosa, recordant aquells afers de barons i fontaners en el Despuny i la Rosa. I de manera curiosa, els nomenats blocs i unions en moltes més particions que la tarta d'un convit, i és que ara cada partit té numeroses opcions. I això, i si no, llis la cartilla que presenta el socialisme, en tant de rumor i xisme que s'escolta en la quadrilla. Perquè si a l'Arte Sevilla, Ximo Puig, el de Morella, una cançó ja tan bella que a l'oposició li merma, apareguent de nou l'erma per a fer senda novella. Com veureu, les carnestoltes en política són moltes. Bueno, l'altre el deixarem pau un altre dia. Rafa Medià té la paraula a continuació. Bueno, a mi m'havia dit Vicenta que teníem que llegir escenes que mos paregueren bé. Entonces jo vaig intentar fer això. Ara pareix que és una només. No estic d'acord. Si al públic li agrada la primera, continuaré, en el permís de tots. Bueno, anem a veure. Esta escena és de les dos, o sigui, totes les escenes són d'enguany. De la falla d'Arxiduc Carles Xiva, que duia per lema, falles de rècord de falles. Era un xoc de paraules. Falles de rècord en falles. Entonces, es començava així. Començarem el relat analitzant com pertoca el avui de nostra ciutat. València mostra al món ses meravelles i ho fa d'una manera exagerada, perquè es pot dir molt bé que algunes d'elles expressen a que es monte una isonada. Tant siga en l'extraràdio en el centre,
Les novetats que avui nos ofereix igual poden causar-te mal de ventre com l'altre malestar que li segueix. València és aixina i mai canviarà. Son menifotisme sempre existirà. Vull dir que la ciutat està molt guapa, que ofrena imatge esplèndida i brillant, però de quan en quan baixa, destapa i ens dona per darrere i per davant. Tenim uns monuments dignes de fotos, un circuit al qual li falta poc, un nou estadi en obres per als xotos i un parc de capçalera entrant en xoc. Volent l'alcaldessa no donar la nota, no me dix de forma igual al granota. Els pobres llevantins al cel supliquen que no s'oblide d'ells qui no s'excita i diàriament 10 rams de flors li fiquen en molta fe i amor a Santa Rita. Que vinguen temps millors és lo que anhelen i així tots ho esperen confiats, però els seus deutes van que se les pelen i em pense que estan molt equivocats. Que davant la fúria dels trons i dels llamps ni val Santa Rita ni Sant Paco Camps. Però deixant a banda el trist assunt del futbol del València i del Llevant, repassarem com cal i punt per punt allò que la ciutat li ve passant. Que tot no consisteix en veure's guapos i creure's lo millor del món sencer, pues coincidirem xotos i sapos en què nos queda encara molt per fer. Que per molt que s'hagi aconseguit fins avui, encara nos queda un extens camí. El cau del Túria antic és una glòria on poden passejar majors i xics. Nos l'han deixat preciós i causa eufòria a molts dels que per ell avui s'han fet rics. Però la veritat és una sola i cal als 4 vents a gust llançar-la. Deixem ja de calfar-nos la perola que dona goig i imatge contemplar-la. La verdor abunda, l'ambient és fermós, encara que et trobe senyals d'algun gos. En fi, que la ciutat es troba en alça i mira en fe i constància el seu futur. I no se podrà dir que va descalça, que a usades va avançant sobre segur. Però a pesar d'això, que ningú ho nega, té casos on podria anar millor, i són els que li causen la gran pega que es pon el poble ple de viu dolor. No és tot com Xauxa, no és tot com en Xauxa, esclafim d'orgulls, més llevem la vena que nos tapa els ulls. I així podrem veure clar i ras que en esta capital que al cor portem, a més de rècords i records, ja fem i coses que nos toquen prou el nas. En tinc una altra que si no me tiren d'ací vull llegir-la també. Parles després i parlar el que vulguis. El públic diu que sí. És de la mateixa falla, del Xidú Carles, d'enguany. I com era de rècords, parlava d'un rècord que alcançà Julio Tormo un any retransmitint l'ofrena. I dic aixina. Altre rècord l'alcançà Julio Tormo en una ofrena que durà fins l'endemà. En el micro en la mà i en sa cara moruna, començant una ofrena just prenent el cafè, este actiu periodista que jamai s'empertuna estigué quasi un dia baix el sol i la lluna fins a que amanegué. Era un 10 de març i València esclatava, oferint al turista l'espectacle grandiós de l'ofrena a la Verge que els seus fills aguardava baix els toldos magnífics d'una plaça que estava en aspecte gotxós. Les comissions anaven desfilant per la plaça, entregant els esplèndids i olorosos ramells, mentre Julio narrava en directe i gran traça eixe ambient colorístic en les falles esmassa i arizona les pells. En sa veu castigada, de la vespra, sens dubte, animava la cosa en epítets vibrants i a pesar que amollava algun que altre exabrupte, intentava portar-se com valencià incorrupte, és dir, com de tants. Mateix interrogava una jove fallera que portava una filla mig dormida al cotxet i després d'enterar-se de que era lletera, pel marit li pregunta, i era mare soltera, la xina de claret. Més avant era un iaio que en son net desfilava i volent fer-li gràcies al menut preguntar si de veres la festa la sentia i la amava i el menut contemplant-lo en careta de fava esglaiant-se plora. No és estrany que això passe quan a Julio t'acostes, perquè té tal careto que vos puc donar fe que podria jugar-me i guanyar 1000 apostes
sobre que d'ell fugia la plaga de llangostes que en Egipte caigué. Ara són dos ancianes de l'inserso vingudes